Hola, molt benvinguts a aquesta nova exploració. Avui desmitificarem un dels conceptes, sincerament, més elegants de totes les matemàtiques, les equacions quadràtiques. Ja ho sé, sovint l'àlgebra abstracta fa una mica de respecte, oi? Plena de lletres, d'exponents que semblen viure en un món paral·lel desconnectat de la realitat. Però escolteu, avui canviarem totalment aquesta percepció. Passarem d'un problema del món real, una cosa superpràctica i visual, a descobrir com es representen gràficament aquestes funcions. I us prometo que serà un procés absolutament fascinant, sense complicacions innecessàries i molt clar. Som-hi? D'acord, anem al gra. Aquesta és la nostra ruta per avui. Primer, veurem el problema de l'àrea màxima. Segon, disseccionarem l'anatomia d'una paràbola. Tercer, veurem com moure aquesta forma amb les translacions. Quart, ens enfrontarem a la temuda, però totalment inofensiva, equació quadràtica completa. I cinquè, us donarem un mètode facilíssim per representar-ho tot. Comencem pel principi. Punt número 1. El problema de l'àrea màxima. Per entendre qualsevol teoria matemàtica, no hi ha res com tocar de peus a terra. L'abstracció sempre neix d'una necessitat ben real. Llavors, plantegeu-vos això. Quines serien les mesures exactes d'un rectangle perquè ens doni la major àrea possible si sabem de cert que el seu perímetre no pot passar de 12 metres exactes? Sembla una innocent pregunta geomètrica, però vaja si té profunditat. Penseu-hi, podríem fer un rectangle molt prim i allargat, o potser un de molt més quadrat. I aquí és precisament on l'àlgebra entra en acció, com per art de màgia trobant les mides perfectes a l'instant, sense que hàgim de provar totes les combinacions possibles una per una sobre un paper. I el que veiem ara il·lustra de manera brillant com l'àlgebra i la geometria es donen la mà. Si dibuixem com va canviant l'àrea segons com modifiquem la longitud de la base, es crea aquesta curva, fixeu-vos-hi, completament suau i simètrica. I on està el truc per trobar la resposta? Doncs el pic absolut d'aquesta curva. Aquest punt més alt, el cim, ens dona la solució exacta al nostre repte. L'àrea màxima possible és de 9 metres quadrats i s'aconsegueix justament quan la base mesura 3 metres. Hem resolt un problema físic pràctic simplement observant on arriba el punt més alt de la nostra gràfica. És fantàstic! Passem a la segona part, l'anatomia d'una paràbola. Així doncs, aquesta curva tan meravellosa que ha resolt el nostre problema té un nom matemàtic molt formal, la paràbola. Imagineu-vos l'equació quadràtica més bàsica de totes, i igual a per x al quadrat. Ens ho podem imaginar com si fos una plantilla, un motlle rígid per dibuixar. Aquest motlle té unes propietats centrals que són inalterables, sempre es compleixen. Primera, el seu domini són absolutament tots els nombres reals, és a dir, podeu posar la x que vulgueu, no hi ha restriccions. Segona, és una línia completament contínua, sense talls de cap mena. Tercera, té una simetria perfecta respecte a l'eix vertical i, literalment, el costat dret és un reflex, un mirall exacte de l'esquerra. I l'última propietat fonamental, el seu punt més extrem, allò que en diem el vèrtex, descansa exactament a l'origen, a la coordenada 0, 0. Ara bé, aquest motlle tan bàsic pot prendre dues orientacions clares. I tot, absolutament tot, depèn d'un únic i petit detall. Si la lletra A és un nombre positiu o negatiu. Si la A és més gran que 0, la paràbola somriu. S'obre cap amunt, com un bol preparat per rebre aigua. Això vol dir que el seu vèrtex està a baix de tot i es converteix en un mínim absolut. Però, si la A és menor que 0, si és negativa, la paràbola s'obre cap avall, agafant la forma d'una muntanya o potser d'una campana. I llavors, el vèrtex es converteix en el pic, el màxim absolut de la funció. De fet, exactament igual que el que hem vist en el problema de l'àrea fa un moment. Més enllà d'obrir-se cap amunt o cap avall, hi ha un altre detall de la A que és superimportant, el seu valor numèric, independentment del signe que porti al davant. Aquest valor canvia l'amplada de la nostra plantilla. Funciona així. Si el valor absolut d'A és més gran que 1, com per exemple un 2, un 3, un 5, la corba es fa més prima, més estreta, com si l'estiguessin comprimint pels costats. En canvi, si aquest valor absolut és inferior a 1, posem per cas un decimal o una fracció com un mig o 0,3, la corba es relaxa i s'eixampla. I recordeu, aquesta regla és d'or i s'aplica de forma idèntica tant si la paràbola mira amunt com si mira avall. Secció 3. Anem a moure una mica les coses de lloc. Les translacions. A veure, fins ara ho hem mantingut tot molt controlat i ancorat al centre exacte del nostre pla. Però el que és realment fascinant de les matemàtiques és adonar-se que qualsevol d'aquestes gràfiques que semblen tan complexes als llibres no són res més que la nostra plantilla original passejant-se, lliscant per la quadrícula.
Fixeu-vos-ho bé. A l'esquerra tenim la paràbola base, estàndard i ben centrada a l'origen. Però a la dreta, què passa si apliquem aquesta altra equació? Y igual a x menys 4 al quadrat més 3. Doncs que la forma visual és 100% idèntica. Ni s'ha encongit ni s'ha estirat de cap de les maneres. Simplement, la plantilla ha lliscat sobre el pla. S'ha mogut 4 passos cap a la dreta i 3 passos cap amunt. La curva original segueix sent exactament la mateixa. Dominar aquest moviment és gairebé com fer un truc de màgia de veritat. I la regla per saber cap a on anirà la paràbola és d'allò més intuïtiva. Voleu moure la gràfica amunt o avall? Cap problema. Només heu de sumar o restar un nombre completament fora del parèntesi, a fora d'allò que està elevat al quadrat. Que el que necessiteu és moure-la horitzontalment, cap a la dreta o cap a l'esquerra? Llavors heu de manipular la fórmula des de dins, alterant allò que està just al costat de la x a dins del parèntesi abans d'elevar-ho tot. Així de lògic i de directe. Som a la secció 4. Prepareu-vos perquè arriba el plat fort, l'equació quadràtica completa. Amb tot el que ja sabem sobre com està feta i com es mou la paràbola, ja estem perfectament preparats per enfrontar-nos a la fórmula mestra. Y igual a per x al quadrat més bx més c. Potser us fa una mica de vertiga, vista així tota desplegada de cop, ho entenc. Però, alerta, respireu, perquè en el fons aquesta expressió amaga exactament la mateixa simetria, la mateixa anatomia tan enrasada que veíem en la nostra modesta paràbola bàsica. Totes aquelles regles que hem parlat sobre la direcció en què s'obre, allò de si el vèrtex és el punt més alt o el més baix, absolutament tot segueix funcionant aquí. Llavors, clar, us deu preguntar, quin és el gran secret per domesticar i controlar aquesta equació tan llarga? La resposta és senzilla. Necessitem saber on s'amaga el seu centre. I per sort per a tots, hi ha una drecera brutal. Una petita fórmula algebraica senzilla i elegant que ens dona la clau a l'instant. X és igual a menys b dividit per 2a. Apunteu-vos aquesta fracció al cap, perquè aquest petit càlcul ens diu directament en quina coordenada horitzontal exacta està clavada el vèrtex. Sigui com sigui d'estranya l'equació, amb menys b sobre 2a claves el centre. I el millor de tot és que aquesta mateixa coordenada ens serveix per a traçar una línia vertical, invisible, que es converteix en el nostre eix de simetria, dividint la forma en dues meitats espectacularment idèntiques. I arribem a la recta final, la secció 5, un mètode pas a pas, senzill i molt pautat per dibuixar tot això. Ara sí que tenim totes les peces del puzzle a sobre la taula. Anem a juntar-les per crear una recepta infal·lible. Són només 5 passos per representar qualsevol d'aquestes funcions sense trencar-se el cap. Passo, mireu la lletra A de l'inici per saber si la curva somriu o està trista. L'orientació. Pas 2, utilitzeu la petita drecera màgica per calcular i clavar el vèrtex al mapa. Pas 3, allà mateix on heu posat el vèrtex, traceu una línia vertical que serà el vostre eix de simetria. Pas 4, calculeu matemàticament on creua la curva amb l'eix X i l'eix Y. I pas 5, l'estocada final. Feu una petita taula de valors buscant uns quants punts simètrics a banda i banda d'aquest eix vertical. Si seguiu aquests 5 passos a ulls flux, la gràfica es dibuixa pràcticament sola a la llibreta. Però és clar, no hi ha res com posar la teoria a la pràctica per a veure amb els teus propis ulls. Fixem-nos en aquesta gràfica que acaba de sortir. Agafem l'equació y igual a menys x al quadrat més 4x menys 6, tota una senyora equació. Si apliquem amb rigor els nostres 5 passos, mireu què passa. Com que tenim un menys allà davant de la x al quadrat, sabem que la forma s'obre cap avall. Amb la nostra fórmula ràpida de menys b entre 2a, localitzem ràpidament el vèrtex. Després mirem on talla amb l'eix vertical, que gràcies a l'equació veiem immediatament que és en el punt menys 6. Si busquem els punts equivalents fent servir l'eix de simetria com si fos un mirall perfecte, pam! La paràbola emergeix davant de nosaltres, precisa i impecable, sense haver de patir intentant endevinar punts a cegues. Per posar el punt final a aquesta exploració, fem el viatge de tornada cap al món físic i real amb una petita provocació. Imagineu que sou un granger i teniu a les mans exactament 72 metres de filat o de tanca i necessiteu construir un galliner en forma de rectangle. Quines mides exactes escolliríeu per aconseguir que les vostres gallines tinguin l'espai màxim possible per viure? Fixeu-vos molt bé com tot encaixa ara mateix al vostre cap, després d'haver vist com es troba el vèrtex d'una funció, com es mouen i com funciona internament tota la lògica d'aquestes curves, intentar resoldre això ja no és pas anar fent gargots a la babalana a veure què surt. És senzillament utilitzar tot aquest poder abstracte i lògic que hem repassat avui per solucionar en pocs minuts una necessitat completament real. Amb eines tan potents i eficaces com aquestes a l'apoteca, no hi haurà cap problema geomètric d'optimització que s'us resisteixi. Us deixo rumiant quines mides tindria el vostre galliner.
Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest recorregut visual. Ens retrobem aviat en la propera exploració.